ens veiem demà després a missa. És el morter de l'avi. Sempre el té a les mans. L'avi diu que el morter és l'eina principal d'un apotecari. Sempre em diu que gràcies al morter podem preparar els remeis, medicines i trinxar les herbes que ens cal. Hola, doctor Ferrer. Ah, hola! Què fas aquí sola? On és l'avi? És a dins treballant, que no sents els cops de morter? Cada vegada que pujo i baixo les escales sento la fressa. Per què no el vas a veure? Fa molta fred i no voldria que t'engripessis. Digue-li que les pomades que li vaig encarregar d'aquí una estona les enviaré a buscar. D'acord. Adéu, doctor Ferrer. Passi bé. Adéu. Aquest és un dels pocs dibuixos que s'han conservat als primers temps de la farmàcia de l'avi. Abans no portava la bata blanca, el taulell era diferent, però sí que hi havia el moble del cordialer. Aquest dibuix el recordo. És del Nadal passat, quan no podia sortir al carrer i l'avi m'explicava i dibuixava com eren les apotecaries antigues. Els mobles, els pots, les eines, tot era tan diferent, fins i tot les bates. Aquesta foto és l'apotecaria de Silos. Alguns monestirs tenien, a banda d'un hospital més o menys fornit, un espai on poder fabricar els seus medicaments. Qui corre per aquí? Ets tu, Patufeta? Què remenes? Au, vine cap aquí. D'on surts tan tard? He estat jugant amb en Miquel i la Roser fins fa una estona. I tu què fas? Doncs mira, estic acabant d'escriure una fórmula, que així no l'oblido. Aquesta és la 5a ambulància del dia. La grip d'aquest any no perdona. Quants anys fa que treballes aquí a la farmàcia? Fa molts anys, nena. I qui ho feia abans que tu? Patufeta, aquesta farmàcia d'hospital funciona des de fa molts anys. Quasi els mateixos, si fa o no fa, que funciona l'hospital. Des de finals del segle XVII que la farmàcia està en funcionament. I sempre hi ha hagut un apotecari per fer-la funcionar. I tothom també feia servir així del morter per remenar herbes? És una de les feines que fa l'apotecari, entre moltes altres. Triar les herbes adequades per cada medicina o ungüent, mesurar-ne la quantitat justa, fer les mescles de productes adequades, tot segons les receptes que ens demanen els doctors i així alleugerir el patiment dels seus pacients. I això sempre s'ha fet així? Amb els anys s'han anat descobrint noves herbes i han anat arribant altres productes de diferents països. El procediment no ha canviat massa amb els anys. El que sí que canvia són els productes que utilitzem. Totes les receptes i medicaments útils, els farmacèutics, els anem apuntant, tant els d'ara com els d'abans, en llibres i diaris, siguin de l'època que siguin. I aquesta farmàcia té molts anys. De fet, és la farmàcia més antiga de Catalunya. N'hi ha una de més antiga a Llívia, però la van canviar de lloc. Per tant, nosaltres podem dir que aquesta farmàcia és la més vella de tot Catalunya. Igual que aquests pots i potingues. Aquests pots ja saps que no es poden tocar, perquè contenen productes tòxics i si els toquen mans inexpertes poden provocar molts mals. Ho sento, avi. De vegades intento llegir el que diu,
Però és que no entenc la teva lletra. A vegades els apotecaris creem un vocabulari que només nosaltres sabem desxifrar. I per estar al dia de totes les novetats, nosaltres llegim llibres especialitzats que moltes persones no entenen o els semblen avorrits. Alguns d'aquests llibres els he conservat d'apotecaris que han treballat aquí abans que jo. D'altres els he adquirit jo. Inclús alguns els he fet venir de França i d'Alemanya. I molt segurament després de mi, un altre farmacèutic els farà servir. Esclar, una altra ambulància, avi. Sí, maca, avui hi ha força moviment. Em sembla que hauré d'acabar molt tard. Ja pots dir a l'àvia que no hi aniré a sopar. Au, escampa la boira i deixa treballar el teu avi. Adéu, avi.